La Generalitat ha retut avui un homenatge a l'empresari català resident als Estats Units, Pere Balcells. Des de fa 15 anys, Balcells promou diferents programes de beques de postgrau i postdoctorals en l'àmbit de l'enginyeria. Durant aquest temps ha becat 90 estudiants catalans amb la col·laboració de la Generalitat i la Universitat de Califòrnia. Des del curs passat també promou beques per a la investigació en biomedicina a la Universitat de Colorado. El conseller Mas-Colell ha destacat el paper de Balcells com a pioner i referent d'empresari català dedicat també al mecenatge. Els presentem al Pere Balcells, o Pit, com li diuen els seus amics americans. Aquí el tenim a Califòrnia l'any 2004, quan el va trobar en Miquel Calçada durant un rodatge del programa Afers Exteriors. Celebrava l'habitual festa de benvinguda als estudiants catalans que cada any reben alguna de les beques que ell finança i que porten el seu nom. Pere Balcells va néixer a Bellprat l'any 1928 en una família molt humil. El 1947 va emigrar als Estats Units, on va poder estudiar enginyeria mecànica. Es va casar i l'any 58 va fundar, en un garatge, la seva pròpia empresa, Balcil. Ara té 300 empleats i fabrica un tipus de molla, inventada i patentada per ell, que és essencial en camps tan diversos com la indústria mèdica, l'automobilística o l'aeroespacial. Ahir a Barcelona, Balcells va retrobar un dels seus becaris. En Jordi Ros és un dels prop de 100 joves enginyers catalans que han pogut ampliar estudis a la Universitat de Califòrnia gràcies a una beca Balcells. Ell va marxar a fer-hi un màster l'any 98, després es va doctorar i va començar a treballar. I ara és un dels responsables d'una empresa de Nova York que fa feines pel govern federal. Per ell, la beca va ser tota una oportunitat que va saber aprofitar. A les nits te'n vas al laboratori i trobes el company de Taiwan, l'americà, tots estem allà i sempre és un debat de búsqueda d'idees, de cerca d'idees. I això, doncs, aquest esperit, no? T'emportes una mica que bueno, doncs el descobreixes i t'agrada i penses que és una cosa que vols portar amb tu per sempre. No? Dius, a mi m'agrada doncs, aquesta manera de fer les coses també. No? Aquest és precisament l'esperit de les beques Balcells, donar opcions als joves per acabar de formar-se a fora i poder tornar per aportar tot un nou bagatge de coneixements i experiències. El meu objectiu seria que, com Catalunya no té recursos materials, doncs els recursos que té són humans. I si es pot pujar un nivell de vida una mica més alta per mitjans d'educació, això donarà possibilitat a formar enllaços amb països adelantats que també pujarà la nació. I és que Balcells, malgrat haver passat 64 dels seus 83 anys a Califòrnia, es continua considerant català. I una senyera oneja, de fet, al davant de la seu de la seva empresa.